Este PB demana un pla de xoc a la Conselleria d'Educació per al pròxim curs. És la principal reivindicació que el sindicat ha fet públic este matí en una trobada telemàtica amb els mitjans de comunicació. Per al sindicat, este pla és necessari ja que la Covid-19 condicionarà la marxa del curs vinent. Tot apunta que es combinarà l'ensenyament presencial amb classes a distància. Necessitem parlar ja de quines plantilles són necessàries per a fer aquesta feina i d'aquesta manera. Necessitem parlar ja de quins currículums, com s'han d'ajustar els currículums per a poder fer-ho amb èxit el curs que ve. Necessitem també, per exemple, tindre la figura del coordinador de riscos laborals, que és molt important, que la portem demanant des de fa molts anys, però és molt important. Necessitem també reduir l'horari lectiu del professorat, que encara està per damunt d'abans de les retallades, i tindre més hores de coordinació també. És fonamental poder organitzar-nos correctament el curs que ve, i per això necessitem hores de coordinació. Perquè també metodològicament haurem de canviar d'alguna manera la nostra manera d'ensenyar. Pel que fa al final de curs, l'STPB ja va rebutjar la setmana passada la resolució de la Conselleria per a la fase 2 de desescalada, ja que deixa oberta la possibilitat de fer classes presencials. El sindicat considera que, a banda d'altres qüestions, els centres encara no estan preparats. Suposarà, entenem, un sobreesforç per al professorat que ha de compaginar el seu treball telemàtic que està duent a terme amb el treball presencial. Nosaltres plantegem mantindre la fase 1 en educació fins a l'estiu, que és per a aquelles famílies, per exemple, que tenen dificultats en connectar-se al teletreball, que puguen accedir al centre per a rebre material en paper i poder continuar treballant. El sindicat també ha demanat que la Conselleria compti amb la comunitat educativa per dissenyar la nova realitat.